La ruta d'avui és per la Vall de Núria amb la família Gelador. Us presentem el Miquel i la Núria, que avui canvia el pàdel per la muntanya. Els seus fills són l'Oliu, de 12 anys, i l'Àuria, de 2 anys i mig. Comencem a Ribes de Freser, on s'agafa el cremallera que ens portarà fins a la Vall de Núria, l'única via d'accés al santuari. Si sou valents i us agrada caminar, també podeu arribar-hi a peu, però aquesta és la manera més còmoda de gaudir del paisatge espectacular que ens envolta. Deixem pujar ja. No, hem de pujar més, encara. Ens trobem en un entorn incomparable, el Pirineu Oriental, envoltats de cims de gairebé 3.000 metres d'alçada, d'on neixen quantitat de torrents i rierols. El Gelador ha triat una manera molt original de fer el primer contacte amb el paisatge. A cavall. Molt bé, molt bé. Ai, que cauràs. Per frenar, tibem amb les dues mans cap a la nostra cintura. Vale? Sí. Ves endavant. Mans aquí. Així. A l'hivern, a la Vall de Núria, els protagonistes són la neu i l'esquí, però a l'estiu hi ha un ampli ventall d'activitats per escollir. Rutes a cavall, passejades i el parc lúdic, amb rocòdrom i tirolines per als més petits. Una altra opció és un passeig pel llac. Podríem fer el vol. Vol amb barqueta? Sí, senyor. Molt bé. Les quatre persones, veniu cap aquí. Molt bé. Posarem els xalecos a l'orita. Anem a la barca? La vista des del llac ofereix una perspectiva gairebé de conte, amb els reflexos del santuari de la Mare de Déu de Núria sobre l'aigua. Per la seva situació privilegiada, a gairebé 2.000 metres d'alçada, aquesta vall conté una flora i una fauna pròpies de l'alta muntanya, amb marmotes, muflons i isards, tot i que són difícils de veure. Al mateix santuari hi trobem l'hotel Vall de Núria, que ofereix un dinar amb bufet i segon a escollir. L'aire pur de la muntanya els ha obert la gana a l'Oliu i l'Àuria, que no han deixat res als plats. És hora d'activar-se. Toca complir amb les tradicions. Va, una, dos i tres. Molt bé. No es pot passar per Núria sense posar el cap dins l'olla i fer sonar la campana, veure la Mare de Déu i visitar l'exposició permanent. El Santuari de la Mare de Déu de Núria és un lloc de pelegrinatge, meditació i recolliment, però també ha estat escenari de fets històrics, com la troballa del Llegendari de Núria, un text sobre pergamí del segle XIV escrit en dialecte llemosí. El Gelador encara han pogut gaudir de l'entorn natural una estona més abans d'agafar el cremallera de tornada.